Avui hem tornat de Tuixén a les 7 del matí. Al final he canviat de plans, hi havia previsió de mal temps tota la setmana al Pirineu i he decidit d'aprofitar el viatge cap aquí a Llorenç, trobada de gegants i demà continuo pel litoral i canvi de ruta. Bueno, ara surten els anfitrions. Explicar la història dels gegants, si us plau, un moment. Això super ràpid, pim pam. Són el Bernat i la Beatriu de Tous, que són els senyors del castell de Llorenç, que eren els senyors de Sant Martí de Tous, que tenien moltes terres i incloent de les Llorenç. Ja està. Que és una representació tradicional de gent emblemàtica del poble. Són els senyors nobles. Que t'ho dic perquè al Cuber hi ha un bandoler, saps? Presentaríem un a un i... Però... És el que jo vaig entendre. Aquests són bona gent. Estem parlant d'un altre personal. Aquests són bona gent, eh? Aquests són bona gent. Amb tu em pots sabries explicar la història dels gegants? No aquests, eh? A Catalunya, en general. Sí, de què ve això? Això sí. Ve de les processons de Corpus, que van adaptar a les tradicions paganes i llavors, o sigui, feien la interpretació de David i Goliat, saps? Vale, sí. I llavors només hi havia un gegant, que era el del gegant, sí. No? I llavors sortien en les processons. Això es va anar evolucionant fins al punt que es va fer el gegant i la geganta, que representaven doncs, nobles o... Vale. I que eren un referent, sobretot la geganta, com anava vestida, era un referent per les dones de la ciutat. Ah. I llavors la gent anava a les botigues i deia, vull un vestit com el de la geganta, saps? Quan ell és el Jaume, eh? Sí. Avui fan tota aquesta moguda perquè és la diada. És la diada dels gegants aquí de Llorenç i, bueno, fan la trobada amb altres colles. En total són 12. Hem fet el tomb pel poble i ara han acabat aquí. Bueno, això és el final de festa, ja. Totes les colles estan aquí ballant totes alhora. Què t'ha inspirat per fer això? Bueno, he intentat que tingués una mica d'aire medieval, perquè com que... Són reis, no? Època, sí. Ah. I bueno, tot això. Molt bé, molt bé. La coreografia i el... Coreografia i música. Soc a Llorenç i ara hem decidit marxar ja cap a direcció Barcelona-Badalona pel Garraf, però justament ara se posa a ploure, o sigui, he hagut de parar just aquí a la sortida del poble sota d'una porxada i bueno, a veure si para, sembla que ja no plou. Acabo d'entrar al Parc Natural del Garraf, ara estic pujant cap a Olesa de Bones Valls, deuen quedar uns 8 quilòmetres o així, i fins a Gavà me'n queden uns 23. Però bé, de moment la tarda sembla que s'ha arreglat una mica, he començat pedalant amb pluja, però ja fa una estoneta que he parat.
aquesta carretera res a veure amb la nacional que hi ha hagut d'agafar per sortir de Vilafranca. Adéu, Garraf. Segurament seran ja les últimes vinyes que hi hagi per aquí. Les 7 i quart de la tarda, carril bici de Begues. Vaig cap a... Begues. Després d'aquí em queda tot baixada fins a Gavà. I ara estic baixant ja cap a Gavà, que està justament aquí sota. I allí al fons ja es veu Barcelona, inclús es veu un transatlàntic allí. Agafar tren de Gavà a Barcelona i anar cap a casa del Pitu, que ja m'espera per sopar. Bé, a les 9 del vespre acabo d'arribar a Badalona, on estic esperant el Pitu, que em farà d'anfitrió avui, que em deixa dormir a casa seva. I bueno, avui etapa curteta, de Llorenç a Gavà, però la carretera molt boniqueta. I aprofitant també el transport públic, que sempre hi ha un dia. Són les 10 del matí i he acabat de sortir ara de casa d'en Pitu. Estic aquí a la costa de Badalona. Allí hi ha les antenes. Les antenes no, les xemeneies. I ara, doncs, bueno, faré tot el passeig cap dalt, direcció Mataró. I després m'ha recomanat en Pitu que pugi per Esparreguera per anar cap a Sant Celoni i fer un portet que hi ha per una carretera secundària. Aquest dematí ha plogut bastant, però ara el dia aguanta, esperem que continuï així. Estem arribant a l'Ella ja. Queda arribar a Vilassar i a Premià de Mar i d'allí cap a Argentona. He deixat Argentona enrere i parat, perquè posava que era una vila d'aquelles florides, però de florides me sembla que poca cosa. No li he sabut trobar el què. Camp Bordoi, com m'havia dit en Pitu, des de Dos Rius. Ara suposo que hi haurà baixada fins a Llinars, mira, queda un quilòmetre. Bé, ja direcció cap a Breda. Allí tenim el castell de Montsoriu, crec que és. He passat tota aquesta zona de Llinars, Sant Celoni, molt de trànsit a la Nacional, i ara, bueno, ara ja he sortit i espero que aquesta tarda sigui per gaudir-la. Una altra comarca, la Selva, feta ja. He arribat a Breda fa mitja horeta o així, he pres un bocata, aquí. I vull anar a brossa. Ja després aniré a visitar l'ermita, una ermita romànica, estil llombard. Maco, maco, eh? He arribat a Arbúcies ara. Allí dalt hi ha les Agudes, que és el pic que hi ha al costat del Turó de l'Home. És a dir, que ja estic acabant de vorejar Montseny i ara està valorant la idea de si pujar cap a Viladrau i baixar per Sant Hilari o anar directe a Sant Hilari per arribar abans de Salt. Però bueno, la carretera aquesta es fa molt bé. Ja he decidit pujar al Coll de Rebell. He cregut que a les 5 o 6 seria dalt i llavors tinc 2 hores i mitja fins a Salt. Bueno, ja sóc dalt al Coll de Rebell. Tenim aquí les Agudes, el Turó de l'Home. Ara cap a Sant Hilari Sacalm. Bé, he sortit ja de Sant Hilari i estic baixant ara ja cap a Osor.
He passat de boscos d'avet increïbles a la zona d'Espinelves, Sant Hilari, Viladrau, i ara aquí, bueno, hi ha una frondositat. I no res, disfrutant com una nano, que d'això es tracta. Heu d'arribar a Anglès, després de fer la baixada de Sant Hilari a Osor, que estava i quedat tieso perquè hi ha molta humitat, acaba de ploure i hi ha molta ombra. I ara, doncs, bueno, fa una tarda fantàstica i d'aquí a Salt, suposo que mitja horeta, per aquí per la via verda del carrilet. Adéu. Bon dia, són les 7:15 del matí. Vaig arribar aquí a casa d'en Coromines, que... Bueno, m'ha fet dormir aquí amb aquest típic. I la veritat és que he dormit molt bé. El Xavier diu que va venir a pedalar una mica també per aquí dalt. Bon dia. I... No res, acabarem de refer les coses i... Està molt bé, guita, guita. Quina xulada. La persona aquesta amb qui estic avui, a part de ser un bon ciclista i un bon company, és una persona que acull gent que va en bicicleta pel món. I el tio se li va acudir un dia pues, redactar aquí un viatge que va fer fins al Japó. El senyor és aquest que tenim aquí. Ei, bon dia! I ara resulta que el tio n'està escrivint un altre. I m'agradaria que m'expliquessis de què va aquest altre. Aviam, Xavier. Bueno, és un projecte que porta bastanta feina, que se'n diu d'amor i de viatges. Els nostres ancestres eren, doncs, nòmades, fonamentalment, i aleshores, com que vaig començar una relació amb un viatge en bicicleta, sí, doncs vaig començar a escriure, perquè m'ha agradat sempre escriure. Mentrestant, jo parlo, aquest malparit s'està fotent la truita. Vaig conèixer una persona pedalant, marxar junts, enamorar-nos i viure bastantes aventures junts. I aleshores ja no explico més de l'argument. No, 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 fins aquí. Però sí que puc dir que surt la gent que li agradi també viatjar. Sí. Doncs des de per exemple, Mallorca, bicicleta, doncs Nova York, Washington, Boston, també París, els cims del Pirineu, del Turi del Giro, el Tourmalet, el Mont Ventoux, l'Alpe d'Huez, l'Estelvio, les vies verdes de la Mediterrània, la Verema, per exemple, que és una cosa també que va lligada amb això, i després, fonamentalment, Nova Zelanda, Austràlia, Bali, Cuba i Colòmbia. Tot això és el que farà, doncs, un llibre de viatge, d'amor i de viatge. I això quan no ho podrem trobar, això? A les llibreries? A les llibreries, no ho sé. O t'haurem de fer una comanda? No, també l'idea que tens, sí, és de seguir-ne fent de llibres o no? Bueno, o és molta feina, això? És bastanta feina, No, ja, ja. I si no t'hi poses cada dia, no avances. És el mateix que molta gent viatja i tenen una idea de dir, bueno, aquí ens hi aturarem, no? I quan vas en bicicleta, dius, jo sempre dic, si no pedales, no avances. Bé, doncs... Un gran país tenim aquí per pedalar, però bueno, n'hi ha altres, sí, arreu del món també que són mal a la pena. A vegades tenim tendència a marxar al Quinto Pino, no? Sí, és bo que coneguem. I aquí al costat tenim coses per conèixer. És bo que coneguem. Jo crec que he voltat bastant també per... Bueno, per exemple, arran de la feina que feia jo de promoció de la bicicleta a la xarxa de ciutats per la bicicleta, he visitat totes les capitals de província de l'estat espanyol. I a més a més... Molt bé. I escolta'm, també molta gent aquí, a allotjar-se? Bueno, sí. Des que vaig tornar de Cuba, es pot dir que cada setmana tinc algú. Ah, sí? Cada setmana. Caram. I l'altra cosa curiosa és que al maig, diríem, han deixat anar tots els cicloviatges del món, perquè fins i tot amb algú no els he hagut de dir que no. Ja. Perquè per les meves possibilitats jo només tinc un tipi, aquí fora. Sí, abans l'he ensenyat. I, abans ja li podia dir això. I que hi ha quatre persones que a vegades ja han dormit quatre. Ah. Que avui tu, si has dormit el títol, les estrelles, doncs, t'han vingut a visitar i has escoltat els cants ancestres de les tribus
indígenes de Nord-Amèrica aniquilades per l'imperialisme americà. Mm, molt bé. Bon dia i bon viatge. Pedaleu, que sereu feliços. Bueno, avui anem a menjar Vier, són les 9 i quart del matí. Em traurà una estona a passejar per aquí, diu. Per la seva comarca. Que diu que vol venir pedalant rato, oi tal? De quina classe, hòstia. Però no te la cardis ara, eh? Ara anem pujant tranquil·lament cap a la plana d'Hostoles, Sant Esteve. Bueno, he deixat ja la plana d'Hostoles. Sembla que s'està enredant una miqueta per allà baix. I aquí dalt també. Això és el far, crec. I cap aquí també els núvols estan creixent bastant, però bueno. De moment anar fent-ho. Cap a la vall d'en Bas. Res, tu, la una i mitja, me queden 500 metres per arribar a Sant Esteve d'en Bas, que està aquí mateix. Ara ja sentiu com trona. Ja fa estona que trona i al final m'ha pillat aquí una mica de pedregada i m'he vingut a posar sota d'aquests arbres perquè estava quedant tot ja bastant mulladet i fa fred ara ja. Sort que he trobat aquest túnel, perquè si no, pillo segur. I aquí m'esquitxo una miqueta, però menys mal, menys mal. Ara per fi he pogut arribar a Sant Esteve d'en Bas. Parat de ploure, la tormenta va cap allà, cap a Llémena. I vaig a veure si trobo algun bar per menjar una mica. Tenim el Puig Calm aquí al davant i ara estic arribant als Hostalets, que en Víctor m'ha dit que hi havia un bar que foten bastanta bona brasa, a veure si és veritat. 3:30 de la tarda, he parlat amb el Jordi de Vic, que avui m'oferirà el seu a casa seva com un allotjament, o sigui, perfecte, i en lloc d'anar per Condreu, el que faré serà pujar la Collada de Bracons. Bé, aquí dintre hi ha tota la zona volcànica de la Garrotxa, començant per aquest volcà d'aquí. Allà al darrere hi ha Sant Esteve d'en Bas. Cap allí acabo de deixar els Hostalets i bueno, tot el que s'extén aquí al davant és la vall d'en Bas. El Puig Calm aquí, allà al fons hi ha Olot i el Pirineu, el riu del Ripollès, encara es veu neu. I de tant en tant encara se sent tronar per aquí, o sigui que jo ara vaig cap allà. Espero que no me pilli la tronada pujant racons, però bé. Aquesta vegada no he trobat cap pont. Hem
m'he fotut aquí sota d'una alzina, però... xop. I a més està llampegant per tot arreu i, bueno, mira, tinc l'esperança de que d'aquí una estona passi. Bueno, he sortit de sota de l'arbre aquell perquè portava gairebé mitja hora sota d'aquell arbre i la veritat és que he quedat empapat de dalt a baix. I això no continua tronant a saco i no sembla que vulgui parar durant una bona estona. Està tot bastant tapadet. Bé, finalment ha amainat la tempesta, després d'una hora i tres quarts gairebé. I ara estic pujant ja a la collada Bracons, me queden uns 4 quilòmetres així per arribar a dalt. A veure si em deixa arribar a Hostalets de Voltregà tranquil·lament i així m'assec una mica que vaig tot molt.